En un univers paral·lel, els Beatles no haguessin estat famosos. No haguessin trobat ningú que els donés una oportunitat. Clar que, sent els Beatles, igual triomfen en tots els universos paral·lels. Doncs això vull dir que en els universos paral·lels hi ha unes constants, com les hamburgueses del McDonald's o l'aigua rància de la font de Canaletes. El secret dels Beatles és que estaven condemnats a ser rics i famosos i a composar lletres senzillotes. Bé, un moment. De fet, els Beatles eren genials. Jo veig en ells poques queixes. Bé, la veritat, sols una. No haver estat jo un d'ells.